per ordre també eh, en relació a la reforma del Consell General del Poder Judicial, els qui, els qui durant, més, durant anys han destinat més esforços i més recursos a judicialitzar tota l'activitat política són els mateixos que ara bloquegen la renovació del que és el principal òrgan judicial de, de l'estat espanyol. Per tant, no és res nou, és seguir utilitzant el poder judicial com un instrument el, el seu servei pels seus propis interessos i a més a més ja ni se n'amaguen, és més, ho utilitzen i ho estem veient aquests dies com a arma partidista. És, és graciós que per ells que el que diu la Constitució moltes vegades va a missa, eh, excepte quan no els interessa que el que diu la Constitució no pot anar ni al Congrés. No? Polititzen la justícia per posar-la al, al, seu servei i aquesta és la seva manera d'actuar, la manera d'actuar del Partit Popular, de qui només es mou en benefici propi i no tenen cap vergonya en saltar-se les seves pròpies normes cada vegada que, que els hi convé. Per tant, aquest és el posicionament del, del govern respecte a aquest tema sobre el tema dels... Però, perdó, perdó, més enllà del posicionament, sobre, um, és que el delicte de sedició amb el que presumptament està a la taula de diàleg ha fet saltar pels aires, això. Eh, no sé si el que què ha sigut el que ha fet saltar pels aires el què, o si a algú ja li ha anat bé trobar qualsevol excusa per quatre anys més tard no renovar Eh, o trobar un altre motiu per no renovar el, el Consejo. En tot cas, el que vostè em pregunta concretament, això no tindrà cap efecte en la negociació que hi ha en marxa en aquests moments entre el govern català i el govern espanyol?